l'Aljama. Llocs i llegendes de Castelló. L'estació del tren. Llegenda: el iaio Paco i els seus fantasmes de l'estació, de Mari Carmen Castillo Peñarrocha. Paco passejava per tots els racons, fent fotos per a conservar-les com a tresors. L'estació original, de la qual també té fotos heretades de l'anterior vigilant, era de planta rectangular i estava formada per un cos central d'una altura i dos torres de dues altures en els extrems. Tenia un aspecte sobri i simètric, una escalinata i donava accés des del passeig Ribalta. Un cartell sobre la porta resava «Ferrocarril del Norte». Va conservar el seu disseny sense grans variacions des de la seva inauguració en 1862 fins a 1966. Sospirant de nostàlgia, Paco es dirigeix a la seva alqueria, on la seva família està preparant-li una festa per la jubilació com a vigilant nocturn de l'estació. Tot està canviant. Enterren la via després d'anys de projectes posposats i construeixen la moderna estació, on un vell vigilant ja no té lloc. La seva dona ja descansarà, perquè aquell treball no li agradava gens. Li semblava desagraït, perillós i mal pagat per a passar nits en blanc, moltes vegades enfrontant-se a mala gent. Però ell sempre deia que gràcies a aquesta ocupació van deixar de ser de dalt de la via, quan van comprar un pis cèntric, perquè les vies dividien la ciutat i ells no eren considerats com a ciutadans de Castelló. A més, a espentes i redolons van poder donar uns estudis als seus fills, i això era l'única cosa important. Paco adorava aquell edifici emblemàtic encara més que el seu treball. Quan li van dir que no l'enderrocarien i seguia en peus com un monument, ell va respirar alleujat. On anirien tots els seus fantasmes si l'enderrocaren? La nova estació, tan envidrada i moderna, no era lloc per a donar origen a llegendes. Per descomptat, aquella vesprada especial, els seus quatre nets esperen que els conti històries de fantasmes. «Iaio, conta'ns la història de la xica que esperava el tren», li demanaven Natàlia i Noelia. Com són bessones, sempre parlen alhora. «Ja van les bobades», remuga la iaia Carmen, mentre entra i ix amb plats i goig, col·locant-los sobre el torcaboques de paper perquè no s'envolen. Paco gargamelleja i mira els nets amb els ulls brillants. Va passar por durant un temps, fins que es va adonar que els pobres fantasmes només anaven a la seua, repetint cada nit les seues rutines fantasmals sense clavar-se amb ningú. La pobra xica venia cada nit fent-se una passejada des del cementeri de Sant Josep, que no queda lluny. Portava un vestit blanc, com de nòvia. S'asseia en un banc de l'andana i esperava. Com no arribava qui ella volia, tornava a la seua tomba cada matí, abans que es fera de dia, amb careta de pena. Resulta que el seu nòvio era un xic de València que va morir en un accident i no va arribar mai a la seva destinació. No sé per què no es van reunir en l'altre món. Supose que hi ha gent que es perd en el camí i es queden penant en este costat. Els contava amb aire trist i els xiquets sentien un calfred d'excitació. Com Penèlope, la cançó de Serrat. Segur que es va basar en esta llegenda, apunta Felip mentre els altres més majors riuen i els nanos no ho entenen. «No sigues neci, la cançó la va inspirar la Penèlope, d'Ulisses», corregeix la seva germana Bàrbara, i ell li fa una ganyota, esbiaixant els ulls, com quan eren criatures. Paco somriu mentre entra i ix de l'alqueria amb plats plens de cacaus, tramussos, olivetes trencades, ximos, coca de tomata, de ceba i d'espinacs, papes García, mandonguilles d'abadejo i gambetes salades. Als xiquets els semblen menjars exòtics, acostumats com estan a pizzas, kebabs i hamburgueses. «I què ens contes de l'home aquell que es va tirar al tren?», pregunta el seu net Xavi, que és més fan dels temes escabrosos. La seva germana i cosines posen cares exagerades de fàstic. Va haver-hi molts accidents de gent que passava les vies sense mirar, però també d'alguns que es van tirar al tren. «Això no ho feu, xiquets. No és manera de solucionar les coses». N'hi havia un, especialment, que, segons sembla, va ser condemnat a repetir aquell horror una nit després d'una altra, i per allí es passejava sempre, tal com estava, ple de sang i amb el cap fet xixines, lamentant-se de la seva sort. Conta Paco, a qui el suïcida li cau molt malament, per pesat. Preferia 1000 vegades la melancòlica jove de l'andana, tan bonica i discreta.
Bobades, tot això ho veies pels cremaets que t'arreaves per aportar bé el fred. Intervé la iaia Carme, mentre trau un altre plat amb mandonguilles del Puchero, les favorites dels seus fills, que mai falten en una celebració familiar. Els nens riuen. Sempre que trauen el tema, la iaia es posa a malparlar. Quan torna a l'interior de l'alqueria, Paco explica als xiquets els seus motius. La iaia no vol saber res de fantasmes perquè una nit de molta calor, quan estava a punt de néixer el vostre pare i oncle, Felip, va eixir a passejar fins a l'estació amb els vostres besavis perquè tenia les cames unflades i no podia dormir. Aquella nit tocava que passara el tren fantasma. Era un tren que portava soldats i armes d'un costat a un altre en temps de la Guerra Civil. Va descarrilar i va morir molta gent, tant passatgers com persones que van acudir a ajudar-los perquè van començar a explotar les armes que portaven. Des d'aquell dia, com una maledicció, repeteix la mateixa ruta la nit de l'aniversari de la tragèdia. Jo ja ho tenia en compte, però com no sabia que vindrien a veure'm, no els vaig avisar. Total, tampoc m'haurien cregut. La besàvia es va desmaiar, el besavi per poc li agarra un infart i la iaia per poc té un mal part. De miracle, Felip va néixer bé. Des de llavors, la iaia va voler que deixara este treball i odia que parle d'històries de fantasmes. Es conta llavors el iaio Paco, que comprèn la seva dona quan intenta boicotejar les seues històries i llegendes. Els nens assenteixen, entenen la iaia. Quin esglai es pegaria! Una cosa és que l'avi ho expliqui al voltant de la taula i una altra cosa és veure'l en persona. Tots mengen i beuen mentre els nens comenten entre bromes les llegendes de l'estació. Marta, la neta més fantasiosa, ha pensat molt en això i s'arrima a l'avi per fer-li una promesa. Saps una cosa, iaio? Quan tu et morgues, segur que et passeges per la vella estació i jo aniré a veure, li diu la menuda besant-lo. Els seus pares volen renyar-la, però l'avi fa un gest per a detindre'ls, somriu amb els ulls entelats. I jo m'alegraré molt de veure't i no t'espantaré, perquè els fantasmes van a la seua, sense molestar a ningú. La iaia Carme marmola. Mentre va i ve, amb pots i botelles, vigila en el forn la coca mal feta per a prendre-se-la amb els cremaets. Això que ha pensat la seua neta ja ho havia pensat ella, encara que mai ho confessaria. El seu Paco sí que serà una autèntica llegenda de l'antiga estació, tan templat amb el seu uniforme ben planxat, i no com els pesats dels trens fantasma, els suïcides o la melancòlica xica de l'andana.